87 autobusos faran que la imatge d'aquest recollint passatgers a les diferents estacions de tren del territori sigui diària durant els 5 mesos que van d'octubre d'aquest 2024 al març del 2025. Gairebé un centenar de vehicles que seran subministrats per fins a 7 companyies que conformen la Unió Temporal d'Empreses a qui Renfe ha adjudicat el contracte per a prestar aquest servei alternatiu. Una adjudicació que supera els 29 milions d'euros i que va oficialitzar aquest dilluns el Consell d'Administració de Renfe després que la primera licitació ara fa uns mesos quedés deserta. D'aquesta manera, Renfe oferirà fins a 600 trajectes diaris amb aquests vehicles, el que suposarà una oferta de més de 30.000 places. Amb aquesta contractació, la companyia ferroviària garantirà la mobilitat dels viatgers de les línies R14, R15, R16, R17 i RT2, afectades per les obres que DIF executarà el túnel de Roda de Barà per a la instal·lació del tercer fil ferroviari. El servei per carretera cobrirà majoritàriament els trajectes entre Sant Vicenç de Calders i Tarragona. En aquest es faran trajectes directes i trajectes amb parades intermèdies a estacions com les d'Altafulla i Torredembarra. Pels trens amb destinació Salou-Portaventura s'habilitarà un servei directe entre les dues estacions. Segons Renfe, els trajectes per carretera estaran sincronitzats amb els horaris del servei de Rodalies.